El meu motiu d'estar a les llistes doncs és, com sempre, he estat donant suport i participant a l'esquerra independentista, i a part em sembla que és una oportunitat molt important, no?, de per trencar aquesta majoria absoluta que té Convergència des de fa tants anys. Aquesta coalició en procés constituent i la CUP, doncs és el moment, ara és el moment. Revolucionem Sant Cugat.